Hola a tots i a totes, jo soc Mariola Villar i benvinguts a un altre vídeo, en concret el meu tercer Booktuber. He pensat de presentar aquest vídeo a un concurs que estan convocant des del Departament de València del meu institut, Ferrer i Guàrdia. I avui us vaig estar presentant aquest llibre que es diu Coconut. És de l'editorial Sembra, està escrit per Copano Matla i traduït per Elisabeth Rafford. Parlant de la història, entrellaça dos vides, les de Ofailwi i les de Fikil. No sé molt bé si està ben pronunciat, però... I bé, són les seues vides en les que han de conviure contra la pressió estètica, els prejudicis racials, l'autoodi i les violències cap a les dones negres en l'època post-apartheid. Ara us parlaré de l'autora. Com ja he dit, es diu Copano Matla, va néixer a Pretòria, una de les capitals de Sud-àfrica, en 1984 i està llicenciada en Medicina, o sigui, és doctora. I bé, Coconut ha sigut la seva novel·la amb més èxit que ha tingut i que ha guanyat moltíssims premis en la novel·la. I tant Coconut com Florescència, que també està publicada en Sembra Llibres, que són dues novel·les d'ella, han tingut molt d'èxit i molt bon reconeixement. Ara us vaig a parlar de la meva opinió personal. I crec que Coconut és un llibre molt interessant i molt bonic, però a la vegada dur i impactant, perquè mentre tu l'estàs llegint, hi ha algunes parts que dius això és veritat, i dius no, és només un llibre, però després penses, és que això a la vegada que jo estic pensant està passant de veritat, o això és el que a mi me va fer creure o el que me va fer sentir, perquè l'autora sí que ha aconseguit molt ficar-me la pell d'elles, encara que no tinguem pràcticament res a veure. I aquesta novel·la m'ha fet escriure en les pàgines o subratllar o apuntar algunes frases, cosa que no havia fet mai. No sé, mai m'ha agradat massa escriure en els llibres, però és que com que en aquesta novel·la ho he necessitat. Ha sigut, no sé, alguna cosa necessària que he sentit. I aquesta novel·la la recomano molt, és molt recomanable tant per a joves com per a adults, per a conscienciar-nos del que estan vivint milers de dones, milers d'adolescents, milers de persones en tot el món o en Sud-àfrica en aquest cas. Així que espero que us hagi agradat molt aquest Booktuber. Ja us dic, recomanable 100% i adeu!